Pa amb tomàquet. Déu ens du ser catalans per menjar bon pa amb tomàquet, amb un raig d'oli discret i un pols de sal si fa falta. Pa de pagès si pot ser, que és més sabrós que els altres, i tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa. Déu ens du un tall de pernil o llonganissa ben ample, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, llonganissa de la plana, que els usonencs en això tenim molta anomenada. Déu ens du tot el que he dit, i bons amics de la taula, per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana, i el menjar, si és compartit, resulta més agradable.